La temporada d'aquest any del juvenil de la Pobla ha sigut, han tingut de tot. Alts i baixos, ha sigut alegries, ha tingut rompades molt fotudes per a l'equip, perquè n'hi ha un moment a partir del partit del Sant Marcelino que tinguem una trifulca que l'equip, quan no està acostumbrat a aquestes coses, pega un baixó uns partits molt grans, perquè ho notarem, no estan acostumbrats a tindre tan grans nanos, però jo vull destacar l'actitud dels nanos durant tot l'any, que mai han baixat la guàrdia, i crec que ha sigut el secret de l'equip, perquè ha sabut afrontar en tot moment totes les coses que ens eixien en contra, i crec que ha sigut l'èxit de l'equip el saber afrontar-ho tot, i sobretot això, que no han tirat mai la tovalla. I ha sigut una temporada molt difícil per lo que t'he dit, per totes les coses en contra que ens han picat, però al final ha sigut una meravella l'equip. El pitjor moment de la temporada fou en el dia de la trifulga en el Sant Marcelino a casa, perquè ja t'he dit que després se fou molt gros i tal, però que no fou empatat. El que passa és que jo, ante tal situació d'aquest equip, fou inevitable que passara el que passara. I no fou més gros perquè el comportament de l'aficionat de la Pobla fou estupendo, i els nanos igual, si no s'haguera pogut liar molt grossa. I això, ja com t'ha repetit antes, va influir molt en l'equip i tingueren... Mos pesa molt unes quantes jornades perquè mos va pesar molt a l'equip, perquè ja t'he dit que són uns nanos que mai van anar a jugar això, i mos feu molta mella i estiguem 9 o 10 partits sense poder guanyar un partit. Els anys d'experiència de jugador de futbol m'han dit que la millor manera de jugar a futbol és anar a l'atac. Jo sempre s'ha dit als meus nanos que quan més rato estàs en el camp contrari, més perill de ficar gol i menys que te fiquen a tu. I per tant ja t'he dit que s'han fet molts gols perquè s'han fet moltes ocasions i han jugat molt a l'atac. I ja t'he dit que s'ha jugat al futbol d'una manera divina, amb un partit espectacular. I els nanos han sabut agarrar el sistema molt bé, s'han divertit molt, i l'important del futbol és eixir al camp a divertir-se, no plantar quatre ratlles i ficar moltes obligacions. Jo, per mi, el futbol sempre ho ha dit, i això ho dic a xiquets, és com el teatre, i n'hi ha que improvisar molt, i anar a l'atac. I quan te torno a repetir, quan més rato estàs en l'altre camp, és que no hi ha un altre secret. Més perill estàs de ficar tu gol que te fiquen a tu. Il·lusió, la facilitat, nosaltres li diguem tres pulmons, garantia, regularitat, sacrifici, caràcter, contundència, ferralla, punt d'honor, trencacintures, velocitat, todoterreny. Garantia. Tàcticament perfecte. Molt polivalent. Supercomplet. Espectacle. Sempre tens que comptar en ell. La xispa.